Ei, esteu ahí? Soc Nayet Cirerer, el ceguet romancer. I jo soc Pep Mama. I jo, Eduard Navarro. Enguany, el Museu d'Etnologia celebra els 40 anys de la seva fundació i els 20 anys del Festival Etnomúsic. I no ha pogut pensar en millor emissaris que nosaltres, els romancers. Anirem als diferents pobles de diferents comarques. Espero que no us quedeu a casa, eh? Picaina!